Nicanor, mon cosí, va anar i venia a fer la visita. Tot el poble a despedir-lo, o sigui, nosaltres jugàvem aquí als salats. El que no estava fet a una zona tota de salats, molt pobra, tota d'escampar. Però el carrilet i aquella obra, en aquells temps tan faraònica, li donava una gran personalitat al veïnat. Tota la gent venia aquí a les despedides i tota la gent venia aquí a les arribades. A vol dir molt bé això d'arribades, a recibir. A recibir. A plano que ve de l'Àfrica, que ve d'aquí... Los que venían de Luna de Miel.